és la imatge corporal. Si tanquem els ulls i tractem d'imaginar-nos a nosaltres mateixos durant una estona, probablement veurem una mena de dibuix que podria anomenar imatge corporal, és a dir, una representació mental del nostre cos i de la nostra cara. Podem tenir representacions globals de la imatge corporal del cos i podem tenir representacions parcials de parts del cos. En general, a vegades podem tenir imatges bastant precises del que són, de la nostra aparença, i a vegades poden ser bastant borroses, inclús distorsionades. En general, quan més malestar hi ha amb la imatge corporal i més preocupació hi ha, és més probable que aquesta representació mental no s'ajusti, diguem-ne, a la nostra realitat corporal. Aquesta representació del cos es va construint i reconstruint a partir de les instantànies que tenim de mirant el mirall, quan ens mirem en fotos o vídeos. Però també és molt important en la configuració de l'imatge corporal els comentaris que altres persones poden fer de la nostra aparença. La imatge corporal no és només la representació mental del cos, sinó també pensaments, creences, idees que podem tenir del cos considerat globalment i de parts del cos. Pues, per exemple, una persona pot pensar que el seu nas és massa gran, que les seves cames tenen forma d'O o que el ventre sobresurt massa. No? I sempre que hi ha pensaments i que hi ha creences, hi ha una càrrega emocional. Vale? Quan hi ha problemes d'imatge corporal, la persona pot arribar a experimentar ansietat, depressió, enfadament, vergonya, culpa o frustració. Aquestes creences també porten a certes actituds respecte al cos. Podem acceptar aquest cos, el podem rebutjar, el podem estimar, el podem odiar, i aquestes actituds també determinen els nostres comportaments respecte al cos. Quan hi ha una imatge corporal negativa, és possible que la persona hagi desenvolupat tot un estil de vida que gira entorn a l'aparença, com per exemple portar roba que amaga parts que no, la persona no vol mostrar-se de més, pot arribar a fer molta dieta, pot arribar, en els pitjors dels casos, a fer cirurgia estètica, pot arribar a evitar situacions com per exemple anar a platges, piscines, provadors de roba, fer-se fotografies, fer-se vídeos, vale? I també evitar, per exemple, festes i reunions socials. Si ens parem a pensar, tots tenim algun aspecte del cos o de la cara que no ens agrada i estem insatisfets. I això, fins a cert punt, no vol dir que tinguis un trastorn de la imatge corporal. Tothom milloraria coses del seu aspecte. El problema ve quan, a més de tenir malestar, preocupació, insatisfacció pel cos, la persona té una alta inversió en l'aparença física. Què vol dir això? Doncs que el més important en la seva vida és l'aparença, vale? I és el principal paràmetre d'avaluació, d'autoavaluació que fa la persona. És a dir, que això afecta directament a l'autoestima. Per altra banda, per exemple, els mitjans de comunicació, la publicitat, les xarxes socials tampoc ajuden a tenir una imatge corporal positiva. De fet, per exemple, en l'actualitat, l'ideal de bellesa femenina és un ideal extrem, amb sotapès, des del punt de vista mèdic. Això vol dir que la majoria de les dones que estem programades genèticament per tenir un pes normal, quan ens comparem amb aquest ideal, es veurem grasses. I això provoca insatisfacció i malestar. En quant als homes, l'ideal de bellesa s'apropa més a l'ideal de pes mèdic respecte al de les dones, però també és un ideal que promou una gran musculació que normalment s'aconsegueix anant al gimnàs o fent ingesta d'anabolitzants, o les dues coses. Vale? Aleshores, quan la persona interioritza l'ideal de bellesa, el converteix en una meta a aconseguir i això pot portar a comparació social i autoavaluacions negatives. Per altra banda, persones que s'ajusten molt a l'ideal estètic tampoc estan exentes d'insatisfacció. És freqüent, per exemple, que algunes models de passarel·la han comentat que havia aspectes del seu cos que no els agradaven. Ara, a continuació, donarem una sèrie de recomanacions i tips. Sabies que és possible canviar la teva percepció del teu cos, els teus pensaments, les teves conductes sense canviar el cos? Això és el que pretenem amb la teràpia. Aquesta teràpia no consisteix en fer dietes o en fer exercici. Es tracta de canviar aquests tres nivells: pensaments, percepcions i conductes. No permetis que el teu cos sigui l'únic paràmetre d'autoavaluació. No pots fer dependre l'autoestima del teu cos o la teva aparença física.
saps que molts trets que fan atractiva una persona no són característiques facials o corporals? No fugis d'aquelles situacions que impliquen que es posis el teu cos davant dels altres. És possible afrontar la por i t'ajudarem en això. Sabies que fem errors de processament de la informació que es poden portar pensaments que poden ser totalment falsos o parcialment falsos? T'ensenyaré a pensar d'una manera més objectiva respecte al teu cos. Sabies que la teva imatge corporal és més un dibuix que una fotografia i que pot estar sotmès a bastanta distorsió? T'ensenyarem a percebre el teu cos amb més objectivitat. El que volem en aquesta intervenció és que tu et converteixis en el teu propi terapeuta i que puguis aplicar tot el que has après a altres tipus de problemes.